El micro se'm sent bé? Sí, el micro, no? Ha evitat el vídeo. Bona tarda per estar aquí a la sala de plens de l'Ajuntament. Com ja sabeu, doncs el que volem és reconèixer tota la temporada dels esportistes que durant tot l'any entreneu i que en els vostres campionats al final heu obtingut un petit reconeixement. Doncs ara és fer el reconeixement aquí a l'Ajuntament. Sé que heu lluitat moltíssim, sé que heu entrenat sense parar i avui us toca gaudir d'uns premis especials i que realment esperem que us agradin. Els entrenadors i presidents i membres de la Junta, enhorabona per la temporada i que mantingueu això, que intentarem ajudar-vos encara una miqueta més i que l'any vinent sigui encara millor. Li passo la paraula a l'alcaldessa Anabel Moreno. Bé, bona tarda a tots. Molt benvinguts a la sala de plens de l'Ajuntament d'Arenys de Mar. Aquí és on passen les coses importants del poble i, per tant, que estigueu vosaltres aquí, doncs per nosaltres és molt important perquè vol dir que us heu esforçat molt, que heu entrenat dur durant tot aquest any i que heu assolit la vostra recompensa, que són les vostres medalles. M'ha dit un ocellet que els que més heu treballat i els que més premis heu tingut sou els de 8 anys. No sé si és veritat, sí, tu? O 8, 9, bueno, més o menys. Per tant, moltíssimes felicitats pel vostre esforç, per la vostra constància, perquè això us servirà molt al llarg de la vostra vida, perquè la vida es basa en esforç i constància per aconseguir-ho tot. Per tant, continueu així. Els arenyencs i jo que els represento estem molt orgullosos de vosaltres, de la feina. També volem donar les gràcies als entrenadors, al president i als pares, perquè són qui us porten a entrenar, qui us recullen, qui us porten als campionats i per tant també els hi hem d'agrair. Per tant també un fort aplaudiment pels pares. I també per vosaltres, ja sabeu on ens trobem. Des de l'Ajuntament us hem volgut fer aquest petit homenatge també a vosaltres perquè us el mereixeu. Moltíssimes gràcies i continueu així. Bé, doncs ara comencem. Farem primer els que heu tingut en qualsevol dels campionats medalla de bronze, després farem els que heu fet medalla de plata. Sé que esteu una miqueta mesclats, sí, però més o menys ho hem catalogat en bronze, plata i or. Sí, que en aquest cas or tenim dos de vosaltres que heu sigut campions i campiona d'alguna categoria. D'acord? Doncs llavors ara cridarem medalla de bronze, Arnau Llansó Fabregat, Pol Sancho González, Omar Porras Ruiz i Xelén Martínez Morales. Si esteu aquí, doncs podeu pujar cap aquí. Ara ens anem a les medalles de plata. Aquí són uns quants més. Vale, doncs mira, fem d'un en un. Jaume Niño Ginebra. Què deia? Sí, després farem la foto amb tots, d'acord? Pau Armisen Miró. Joan Pica Selivanov. Danil Pica Selivanov.
Martina Ferrés Moré i Òscar Santos Quintero. I ara, venen els dos que més han guanyat, a més han sigut medalla d'or en diferents modalitats. Ho direm. Campiona de Copa Nacional PUMC de Catalunya per parelles, campiona Open Internacional Jordan i també medalla de plata en PUMC individual, si no m'equivoco. Oi que sí? Marwa El Baida. Enhorabona. I ara, el que més ha guanyat de tots aquesta temporada, campió trofeu PUMC individual, campió Copa Nacional de Catalunya Combat, campió PUMC per parelles, campió Open Internacional Jordan i també medalla de plata i bronze en altres categories. Aitor Casado Gorjón. Doncs res, enhorabona a tots. I ara volíem provar a fer una foto aquí a l'escala. Sí, ara aviam com si hi ha la il·luminari suficient. I això, us acompanyem que anem a baix i fem la foto amb els campions a l'escala de l'Ajuntament. Moltes gràcies i que tingueu un bon estiu.